Bona nit. Dissabte, als vols de la una del migdia, els bombers van haver de rescatar una persona accidentada als rasos de Peguera. L'accident es va produir en una congesta de neu, fet que va impossibilitar l'evacuació per terra de la persona ferida. Va ser necessària la presència de l'helicòpter per rescatar l'accidentat i dur-lo fins a la base de l'estació, on una ambulància els esperava per dur el ferit a l'Hospital de Berga.